Doncs el que ofereixo és una mica que sàpiguen tant la part de neurociència com la part meditativa i realment fer la pràctica meditativa com a tal. Parlo de neuroplasticitat, del que fan al cervell, els pensaments, com creen les emocions i com hem de fer per desfer-les i ser cautos de com ho hem de gestionar. Aquestes teràpies és un cop a la setmana, duren 2 hores aproximadament. Els hi fem regals o píndoles, que és molt amable i que són fer caminades conscients, exercicis guiats, àudios meditatius per connectar-se cada dia i cada dia fer aquests petits deures que són beneficis per la pròpia persona. Jo estic en un procés oncològic, tinc un síndrome d'una malaltia rara, que és el síndrome de Birt-Hot-Dube, i llavors l'any 91 em van treure el primer ronyó i llavors he passat per diferents episodis i ara actualment estic en una fase 4 de l'altre ronyó. Llavors estic en una situació una mica angoixant i la veritat és que busco tècniques de relaxació per portar el millor possible la malaltia i que m'afecti el dia a dia el mínim possible. Bé, doncs jo vaig decidir apuntar-me al Mindfulness perquè jo veia que la situació me sobrepassava. Llavors jo ja buscava vídeos, buscava coses, però jo veia que no em feia prou. Per tant, vaig decidir fer això del Mindfulness i jo veig que ja el primer dia vaig notar que quan sortia molt relaxada.